El dissabte de la Festa Major de Sant Roc va culminar amb un concert de guitarres i txec al pati de l'Institut Berenguer d'Entença. El concert va començar a les 12 de la nit. Els primers a empujar l'escenari van ser txec, després va ser el torn dels caps de cartell, guitarres. Els guitarres són un grup de música catalana d'estil pop-folk que amb la cançó Jennifer van saltar a la fama l'estiu de 2011 i van guanyar el Premi Enderroc a la millor lletra de cançó el març de 2012. El single més conegut actualment del grup es diu Rock and Roll i és la cançó d'estiu de TV3. Quan vam començar, pràcticament ho vam fer en plan totalment amateur, no ens plantejàvem les coses amb una continuïtat, no? Ho vam fer per passar-ho bé i va arribar un moment que ens vam haver de plantejar què havíem de fer i què volíem fer amb aquest grup i ens vam professionalitzar, entre cometes, perquè també som una mica despistats, però bueno, hem incluït molts més músics a la banda, no? Ara tenim bateria, tenim una trompeta i un trombó, llavors hem treballat molt més els temes, musicalment, els hem produït molt més i hem encarat molt més el directe a les festes majors, no? a fer festa i a divertir-nos, bàsicament. Per la seva banda, txec és un grup de rock agrícola i pop rock originari de les Terres de l'Ebre a Catalunya. Dissabte van tocar temes del nou CD Tornarem, que inclou la cançó Tornarem en favor de la llengua catalana, així com també cançons de treballs anteriors.